Hola, ja som la Maria del Mar i avui venc a parlar un poc sobre la fona. La fona és una eina molt antiga que consisteix en una corda o pell que permet projectar objectes a llarga distància. La fona pot ser emprada com a arma o com a eina de caça. Els foners de les nostres illes tenien una alta fama dins del Mediterrani per ser molt bons tiradors. De fet, se'ls anomenava foners balears, que el terme balear significa mestre de llançament. Els foners, quan anaven de camí cap a la guerra, normalment anaven en tres fones, trenades amb espart o cànem, una de llarga distància formada a la cintura, una de curta distància formada al cap o al coll i una d'intermèdia a la mà. Amb la fona es llançaven diferents tipus de projectils i cada vegada en creaven de nous. N'hi havia de diferents tamanys, alguns que eren punxeguts, foradats o alguns inclús amb verí. Una curiositat que ens van contar era que les mares mallorquines entrenaven els seus fills des de ja ben petits i els hi penjaven el berenars a damunt dels arbres per tal que perfeccionessin el seu tir i la seva punteria. Per aquestes raons, la fona és un element molt important en la història de les Illes Balears, ja que el mot balear significa mestre tirador. Aquí podem observar les diferents parts de la fona. Una anella per posar-li el dit, la bossa, on s'hi col·locaven els projectils, i la llengua.